fraccions impròpies i nombres mixtos. Un cercle sencer és igual a 2 meitats de cercle. Aleshores tenim un cercle que l'hem partit en 2 i hem ombrejat 2 parts. Ara, quantes meitats seran 3 unitats? O sigui, 3 cercles, quantes meitats seran? Si cada unitat la tinc partida en 2 meitats, 3 unitats per 2, quants seran? Seran 6 meitats. Aleshores, ací baix ficaré el 6. En aquest exercici anem a fer una fracció impròpia amb el denominador 2. Aleshores, si cada unitat té 2 parts, per quan la multiplicarem? 4 per 2 em donarà 8. Ja que ficaré denominador 2, 2 unitats per 2 parts em donarà 4. Aquest el partim també per 2, 2 per 7 seran 14 i 10 per 2 quant és? 20 i 2 parts. D'acord? Quants quarts hi ha en un pastís? 4. Quants quarts hi ha en 2 pastissos? 8. I en 3 quants hi haurà? 4 per 3. Quan serà? 12. Molt bé. En aquest mirarem el que em demana. Ahí, si són terços, els pastissos s'ha de tallar en 3 trossos. Si són cinquens en 5, en quarts en 4 i vuitens en 8. Aleshores ja tenim el número per el que hem de multiplicar les unitats. 2 pastissos per 3 seran 6 terços. 3 pastissos per 5, 15. 5 pastissos per 4, que són quarts, seran 20. I 2 pastissos per vuitens, 2 per 8 seran 16. Val? Anem a passar a aquestes fraccions de nombre mixt a impròpies. Vaig a fer tots els passos. Tinc 5 pastissos que els he de tallar en quants trossets? En 2. Però després tinc un trosset més. Val? Tot això està partit per 2. Què em donaria ahí? 5 per 2, 10, més 1, partit de 2. I això em donaria què? 11 partit de 2. Val? Ara anem a fer este. Multiplicaríem 2 per 2. Què em dona? 4. I després li sumaríem aquesta ací. 4 més 1, 5 partit de 2. I aquest multipliquem i sumem. Recordeu, 10 per 2 són 20 més 1, 21 partit de 2. Ja les hem transformat a impròpies. Observem aquesta fracció i me pregunta quantes parts hi ha a cada unitat? Quantes parts n'hi hauran? El denominador, 5 parts per cada unitat. Quants cinquens hi ha en 3 unitats? Quants cinquens n'hi hauran? Doncs faria 3 per 5, que em dona 15. Continuem fent aquests exercicis per a passar-les a impròpies. Posa el denominador igual i ara el numerador. 3 per 5 són 15 més 1, 16. Fem aquest. Fica el denominador i multiplica 4 per 5, 20, més 3, 23. Fica el 3, 4 per 3, 12, més 1, 13. Ara vull saber quin nombre és igual a 6 terços. Quants terços hi ha en una unitat? En una unitat, quants terços n'hi hauran? Molt bé, hi hauran 3. Això me faria una unitat, ja que grupes de 3 me faria l'altra unitat. Aleshores, a la pregunta, quants terços hi ha en una unitat? 3. Anem a buscar quantes unitats n'hi ha en aquestes fraccions impròpies. 6 mitjors. Faré grupets de 2 perquè el denominador és 2. Ja tinc un grup de 2, un altre grup de 2 i un altre grup de 2. Quantes unitats n'hi hauran? En aquesta n'hi hauran quant? 3. Si vos dono un compte, 6 partit de 2, 6 dividit de 2, em dona 3. Anem a fer la de baix, que suposo que ja la sabreu. 8 partit de 4. Quan creu que em donarà? Molt bé, em donarà 2. Mirem a veure ara. Ja he fet grupets de 4. Ho veu? 2 grups
em dona 2, és el resultat. Anem a dividir i traurem el resultat d'un nombre enter. 8 partir de 2, que em donarà 4. 20 partir de 5 em dona 4. 15 partir de 3 em dona 5. I 70 de 10 em dona 7. Estem dividint. Tenim 7 terços expressats en la suma d'una fracció unitària d'un terç. Quants terços hi ha en una unitat? O sigui, quan diem una unitat penseu en una pizza sencera. Aleshores, quina seria la contestació? Molt bé, seria 3 terços. Això significa que hauria de fer grupets de 3 per aconseguir una pizza, uns altres grupets de 3 per a fer una altra pizza. I aquesta seria el trosser de pizza de més. Ahí tindríem quantes pizzas senceres? 2. Aleshores anem a fer el contrari que havíem fet abans. Si abans havíem passat d'un mixte a una impròpia, ara d'una impròpia a un mixte. Què anem a utilitzar? En lloc de la multiplicació anem a utilitzar la divisió. 7 dividit entre 3, què em dona? 7 dividit entre 3 em dona 2 i de residu quan em donarà? 1. 3 per 2, 6 i una 7. Aleshores ara ja ho puc col·locar. Tinc 2 pizzas senceres i em sobra un trosset, em sobra un terç. Anem a fer grupets per a seguir comprenent això, o sigui que anem a dividir per a traure d'una impròpia al nombre mixt. Així farem grupets de 3 en la B. Fem grupets de 3 per a traure la unitat. Un altre grupet de 3 i en sobrarien 2 de pico. Aleshores ara vaig a escriure la fracció de nombre mixt. Tindria 2 grupets, 2 pizzas senceres i en sobrarien quants terços? 2 terços. Això seria esta fracció impròpia passada a nombre mixt. Fem-la de baix. Anem a fer grupets de quant? De 4, perquè en 9 quarts hauré de fer les pizzas tallades de 4 trossos. Ara farem una altra, 4 trossos més i en sobrarà un. Aleshores, anem a escriure la fracció. Seran 2 pizzas senceres i un quart d'una altra pizza. D'acord? Anem a dividir per a traure el nombre mixt. 9 dividit entre 2 em dona quant? 4 i residu quant? 1. Aleshores, així faré el nombre mixt serà 4 pizzas senceres més mitja pizza més. Anem a fer aquesta. 11 dividit entre 3 em donarà 3 i el residu seran 2. Fem. Pizzas senceres, 3. Quants terços tinc? 2 terços d'una altra pizza. Ara el de baix. 10 dividit entre 4 em dona 2 i residu 2. Aleshores serà 2 pizzas senceres i quants quarts? 2 quarts.